I també en roda de premsa, el conseller de Justícia, Carles Mundó, ha anunciat que s'han conclòs les tasques d'identificació de les 15 víctimes mortals als atemptats de Barcelona i Cambrils, 14 de les quals van morir a causa de l'atropellament a la Rambla. Les víctimes són de 8 nacionalitats diferents, 6 de les quals espanyoles. 9 cossos ja s'han entregat a les famílies. La resta han estat notificats i els familiars estan en espera que es finalitzin els tràmits pertinents. Pel que fa als ferits, encara estan hospitalitzades 45 persones per l'atac a la ciutat, 9 de les quals es troben en estat crític. Mundó ha volgut ressaltar la celeritat amb què s'han fet les tasques d'identificació dels cossos. Malgrat pugui haver estat una tasca que algú pugui haver entès com massa llarga, hem de destacar molt clarament que s'ha fet de manera molt ràpida, s'ha fet amb molta diligència i posant de relleu que l'única manera possible d'identificar les víctimes mortals és a partir d'evidències científiques, tenint en compte que les persones que potser les podrien reconèixer viuen una situació tràgica, viuen una situació d'estat de xoc i que això ens podria portar a errors que serien imperdonables.